Benvinguts. Unitats de superfície. Hola, arquitectes i dissenyadors. Avui descobrirem com mesurem l'espai que ocupa una superfície, com el terra d'una habitació o el camp de futbol. La unitat principal és el metre quadrat i té un secret. Els seus salts són de 100 en 100. Primer de tot, què és la superfície? La superfície és la mesura de l'espai d'una figura plana. Per mesurar-la, la unitat principal és el metre quadrat i el seu símbol és una M amb un 2 petitet. Ja hem treballat les potències, ja sabem què vol dir això. Pensem en un quadrat que fa un metre, unitat de longitud, per un metre, unitat de longitud, ens dona un quadrat, per això en parlem d'un metre quadrat. El metre quadrat té els seus múltiples i els seus submúltiples. Per mesurar superfícies molt grans utilitzarem els múltiples, que tenim el decàmetre quadrat, que seran 100 metres quadrats, perquè van de 100 en 100, l'hectòmetre quadrat, que serien 100 decàmetres quadrats o 10.000 metres quadrats, i el quilòmetre quadrat, que són 100 hectòmetres quadrats o 1 milió de metres quadrats, que els fem servir per superfícies molt grans. També existeixen les unitats agràries, que tenen les seves equivalències. Segur que heu sentit parlar d'hectàrees. Una hectàrea és un hectòmetre quadrat. La seva unitat més inferior, el seu submúltiple, és l'àrea, que equival a un decàmetre quadrat, i la centiària, la centèsima part d'una àrea, seria el metre quadrat. Aquestes s'utilitzen sobretot en l'agricultura. I per mesurar superfícies molt petites necessitem els submúltiples, com per mesurar un segell o la pantalla d'un mòbil o un microxip, i tenim el decímetre quadrat, que és la dècima part d'un metre, el centímetre quadrat, que és la centèsima part d'un metre quadrat, i el mil·límetre quadrat, que és la mil·lèsima part d'un metre quadrat. I el secret de la superfície, per fer les seves conversions, no hem de fer-ho de 10 en 10, com serien les unitats de capacitat, longitud o massa, sinó que hem de fer-ho de 100 en 100. I per acabar, un petit repte. Ara que ja coneixem aquestes unitats, sabries dir-me quants centímetres quadrats són un metre quadrat? O quants metres quadrats són 2 hectàrees? I quants metres quadrats són 5.000 decímetres quadrats? Les unitats de superfície són molt útils. Entrenat. Les respostes: un metre quadrat són 10.000 centímetres quadrats, 2 hectàrees 20.000 metres quadrats i 5.000 decímetres quadrats són 50 metres. Fins aviat!